Hi ha un temps on tot descansa, on els carrers callen i les places respiren, però no és silenci, és espera. Una espera que batega dins de cada casa, de cada mà que cus, que recorda, que prepara. Hi ha una emoció que es guarda com un tresor a dins d'un calaix o entre les pàgines d'un llibre, en una olor que torna o en una cançó que només sona un mes a l'any. Ningú diu res, però tots ho saben, perquè mentre tot sembla quiet, el poble es prepara i treballa amb dedicació i esforç, impacient per veure el resultat final. Amb aquestes mans es fan les coses com s'han fet sempre, amb paciència, amb orgull i amb estima. Vindran de pobles menuts i de ciutats grans, de la muntanya i de la mar, i parlaran accents diferents, però porten al cor la mateixa il·lusió. Cada objecte, cada sabor, cada espectacle té un tros de qui el crea, perquè així fem les coses amb el cor. És una forma de dir, això és meu, això és nostre. La fira comença molt abans de muntar-se, perquè no és només una fira, és la nostra manera de recordar qui som. I com cada any, quan arriba el moment, tot bategarà com sempre, com mai, perquè junts i juntes tenim el poder d'aconseguir que la fira siga el que és. Un batec, 1000 emocions.